sobre he estat molt extremista amb aquest tema i és molt fàcil per mi, és fer-ho just, que tothom faci-ho just, que tothom sigui honest i és que manen. I per mi la gran diferència és que la gent honesta és la que està baix, és una cosa que he comprovat en els meus viatges, i la gent corrupta i la gent amb els pensaments és la que està a dalt. I així mai funcionarà. Comencem a ser estrictes amb el tema de... no sé com dir, el tema de penes, en el sentit de si algú fa, la paga o coses d'aquestes, o no sé què. Una mica radical, però és algo que he comprovat en els viatges. La gent honesta sempre és la que no té res. Aquest llibre és simplement una narració. Vaig fer un viatge en bici des de l'Índia fins al Japó durant un any, 13 mesos, i és la narració des del dia 1 fins al dia 400 d'aquest viatge. El que sí que volia destacar, aquest és el segon, el primer vaig fer-ho d'un altre tema més narratiu i punto i més anècdotes. Aquest sí que volia destacar molt la part humana, la part de la soledat, la part de com evoluciona un dia a dia en un viatge d'aquest tipus sol, amb la duresa, amb el que comporta el viatge per Àsia, amb moltes coses complicades. I és més humà, o sigui, volia fer un llibre que realment em delatés com era. I vaig escriure els diaris i vaig posar tal com estava cada dia, ni més ni menys. I el dia que plorava ho he posat i el dia que estava content ho he posat per demostrar que ni és tan fàcil ni és tan maco o que quan és maco és molt maco. No, passar-ho bé. Passar-ho bé. Avui veníem al metro per aquí i veia la gent contenta, veia la gent feliç amb una rosa, o veies la gent que mirava el mòbil i somreia, que suposo que eren missatges de gent en parella i tal, i és una mica el que espero és, si serveix per dies que la gent desconnecta una mica del malestar general que tenim, i em conformo. A nivell de llibres, bueno, és una cosa més a fer, és un detall bueno, si necessita llegir una mica i descobrir noves experiències de la gent, doncs millor que millor.